Dos quarts i set minuts, per ser precisos, a les 10:37, digitalment parlant, i res, això és el safareig protagonitzat, signat pel senyor Josep Maria Reventós. Molt bon dia, Josep Maria, molt bon dia, senyor Reventós. Què tal estàs? Bon dia, Amadeu, com estàs? Jo molt bé. Jo, ja clar, jo portava una setmana sense venir, ja dic... Ai, sí? Ja portava, necessitava alguna cosa i era venir aquí. Tens raó, la setmana passada hi havia el Mutante per aquí. Ah, l'Edo Mutante va venir, efectivament, sí. Sí, va intentar fer-ho el millor possible. Es va portar bé? A veure, sí. L'home ho deia, home, el llistó que ha posat el Reventós, a veure, perquè ella, no és fàcil. No és fàcil. A veure si començava a demanar coses, com està ja recu ara... Va fer el que va poder. Va fer el que va poder. Veure. Que segur que va ser molt, eh? Segur. No, segur. Ja m'entens. Bueno, escolta'm una cosa. Avui coneixes a la Pilar Ordóñez. Sí, la tens aquí. Estic encantat de conèixer-la, que l'escoltava, però no l'havia vist, i avui és la primera que la... A mi em passava la mateixa cosa, no? Sí. Sou veïns de secció. De secció. Veïns de secció, molt bé. Doncs, molt bé. Escolta, què, les cròniques del safareig d'avui? Doncs mira, el primer que vull dir-te és una cosa relacionada amb l'Edo Mutante de l'altre dia. Ah, carai. A la foto que publiqueu sempre a l'Instagram de la secció, sí. Vale, que la setmana passada publicar una foto de l'Edo Mutante, no? Sí, és veritat. Lògicament. Sí. Molt bé. Doncs va contestar una noia que es diu Sílvia Amadeo. Sí, és veritat. La coneixes? És la bruixa del diccionari alternatiu, col·laboradora d'aquest programa, una de les bruixes. Jo he de dir-li... Molt bona persona. No ho dubto. Però... Molt bona bruixa i millor persona. I millor persona. Ho ens ha dit. Sí, és veritat, és així. Jo simplement vull dir, va deixar un comentari a la foto d'Edu i deia el següent. Què deia? A veure, atenció. Hombre, ya de vuelta Edu Mutante. I diu, espera, se te ha echado de menos. Ay. Silvi. Silvia, a ver, ¿se puede echar de menos? Sí, pero cuidado. A veure, cuidao. Jo sóc fill únic i tinc la pell molt fina. Aleshores, de seguida, dic, què passa aquí? Què passa? Jo suposo que ara que m'has donat aquest feedback de la Silvi, sí. Estic segur que no... Òbviament... Ja és molt bona gent. Saps què passa? Ja que ella estava ja molt acostumada al Mutante i ella no està dient te echo tanto de menos que yo no sé qué haces de tipo... No! Ella diu... Te echo de menos. A banda pot dir estic gaudint molt... És vital. Del Reventós. Aquí m'ha tornat a trair el fill únic. Escolta, jo no sé, saps què? Veure si li podem fer una trucada i ens contestés en directe la Sílvia Amadeo, tu. Vale, què et sembla? Mentre no, tu vés fent. Mira, no perdem el temps. Mentre es truca la Sílvia Amadeo, arriba el moment que ningú a la comarca estava esperant, que és el moment... de l'informatiu del Baix Llobregat. Ai, l'informatiu! Ostres, la ràfaga! Vinga. Déu-n'hi-do. Comencem, Amadeu, que ve la cosa ve forta. Vinga, en marxa dos punts fixos d'assessorament tecnològic per a la gent gran de Sant Joan d'Espí. El Centre Cultural Mercè Rodoreda i el Centre de Gent Gran Cirerers acullen dos punts permanents d'assessorament tecnològic per a la gent gran. Doncs, Amadeu, jo aquí portaré a la meva mare. Què dius? Sí, perquè, a veure, sempre m'està preguntant que li arregli coses del mòbil... Sí, això... Jo li arreglo coses del mòbil... Això ja ho tenen les mares. Sí, a mi això em sembla perfecte. Bé. Però tu pots creure que cada vegada que em demana que li arregli alguna cosa del mòbil em diu... ¿Ya estás seguro de lo que haces? Mira que mi vecino es informático y lo sabe arreglar. També és un clàssic. També és un clàssic. Ja saps el que estàs fent? Clar, i jo, clar, m'emprenyo... I dius, home, per l'amor de Déu, m'emprenyo, si m'ho demanes... Clar, i m'emprenyo i em diu... És que no tienes paciencia para nada. Oh. Bueno, ja se sap, són aquelles cosetes que has d'aguantar. Sí, són les mares. Jo quan sigui més gran faré el mateix, estic convençut. Canviem de notícia. Tots els trens de la R2 i la R2 Sud faran parada a Viladecans a partir d'aquest mes de desembre. Carles Ruiz, sí, l'alcalde de Viladecans, va anunciar que després de molts anys lluitant, al final han d'aconseguir que els trens facin parada. Però a veure, Amadeu, jo em pregunto, per frenar un tren, potser l'únic que es necessita, més que lluitar molts anys, és apretar el freno de mà. La palanca aquella que frena. Clar, a veure si amb tanta lluita i tanta força ningú li havia dit als maquinistes que paressin. Falta de pressupost. Clar. Salvador Illa s'implica per erradicar els aldarulls durant les festes a Cornellà
Esparreguera i Molins de Rei. Carai. Molt bona iniciativa molt del primer secretari del PSC. I sí, en què consisteix aquesta implicació? Anem a veure. Doncs l'implicació resulta que es va reunir amb una decena d'alcaldes socialistes catalans per conèixer de primera mà els problemes de seguretat dels municipis. Doncs està clar, Amadeu, que amb aquesta implicació directa, brilla, qualsevol brètol que vulgui organitzar el Darull s'ho pensarà una vegada o fins i tot dues abans de fer res. Jo crec que sí. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obliga a donar una hora més en castellà a l'escola Sant Jaume del Prat. L'escola haurà de donar en castellà com a mínim una matèria curricular principal. Des de l'informatiu, Amadeu, volem felicitar els pares que van fer aquesta denúncia perquè gràcies a valents com ells, l'espanyol, un idioma que està en clar perill de desaparició, que tu et passeges per qualsevol escola al Baix Llobregat i no se sent una sola paraula en espanyol, que va. Seguirà ben viu. Avui esports. Mira, avui esports, tu, normalment no hi ha. Avui sí. Ens els estalviem. Sí. El club de triatló Cornellà organitza el duatló cross aquest diumenge. Però fantàstic, un moment. Fantàstic, perquè què fa un club de triatló organitzant un duatló? Sí. Ai, pues sí. Clar, és un club de, si és un club de triatló, ha de fer triatlons, duatlons. Sí. I què estem fent? Pues mira, això és com si la Sant Boiana, en lloc d'organitzar un torneig de rugby, organitzés un torneig de llançament de pinyols d'oliva. Home, doncs ara que ho dius... I espera, que a més, saps quin serà l'avituallament de la duatló? No. Hi haurà botifarrada. Què dius? Botifarrada. És a dir, tu vas corrent, et pararàs en un punt d'aquells de... Avituallament. D'avituallament. Una botifarra. Vinga. Però què vol aquesta gent del club de triatló? Omplir Cornellà de vomitades? Oh. I fins aquí l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe de la Catalunya de veritat. És ben bé així, eh? Bueno, escolta, permetem un moment perquè hem localitzat a la Sílvia Amadeu. Em fa vergonya, La nostra bruixa de butxaca dels dijous. I bé, la tenim a l'altre cantó del fil telefònic, li agraïm aquesta deferència. Molt bon dia, Sílvia. Hola, molt bon dia a tothom. Mira, una coseta molt ràpida. Anirem molt ràpids perquè sé que tens feina i no et volíem a molestar. A veure. Resulta que tu l'altre dia, segons explica el senyor Reventós, vas dir, te encontramos a faltar mutante. I això està molt bé, però fa mal. Fa mal perquè dius, a veure, tan buit és el buit que ha deixat el mutante que no n'hi ha prou amb el Reventós per omplir-lo. Home, és que els oients... Sí. Pobret, el senyor aquest. És que estem acostumats... Senyor Reventós. El senyor aquest m'ha dit. Això encara és pitjor. Però com que t'anomenem senyor Reventós... No, però ets senyor aquest. Aquest senyor... Ai, mare meva. Vamos de mal en peor, Ai, mare meva, que jo pensava que ho arreglaria. Si és un xaval... Mare meva, però si solament tinc 48 anys. Mare de Déu, Sílvia, home, per favor. La estoy liando parda, está claro. No, tu l'estàs liando parda. Sí, jo l'estoy liando parda. Bueno, li demanem... No, disculpa. No, però a veure, és veritat o no que jo dic, una cosa no té res a veure l'altra, una altra cosa és que es trobi a faltar el muntante amb el sentit de l'amistat i que de tant en tant ja el tenim per aquí. Clar. Que no l'hem perdut pas, que no l'hem enviat a fer les creuades. Està a RAC1, eh? Està aquí al costat i de tant en tant el veiem i estem una estona amb ell. Però el senyor Reventós, per favor. També ho fa bé, Silvi. És molt sincer, gràcies, Silvi. Et quedes més tranquil. I tant, sí. A més, és bruixa. Compte amb el que fas. Per doble motiu. Compte amb el que fas. Després li poso una espelma, que estigui content. Gràcies, Silvi, t'ho agraeixo. Bueno, amb ell li va més els m'agrades. Li poses un m'agrada i l'espelma ja li poso. Les coses van bé, van bé. Cal una espelma també. Una espelma que faci olor. Li posaré. Molt bé, Sílvia. Escolta, moltes gràcies per seguir-nos una mica el joc, que estàs treballant. Moltes gràcies. I continua. Continua amb lo teu. Moltes gràcies. Una abraçada. Una abraçada a tothom, adéu. Ja ho tenim, bueno. Ja s'ha arreglat. Ara ja estàs més tranquil. Ara respires d'una altra manera. Ja he vingut una miqueta tens, ara ja se m'ha passat l'atenció. D'això es tracta. Ara ja, si vaig a la farmàcia a prendre l'atenció, ja normal. No t'ho agafis malament, la noia era una referència. Clar. Mira, Amadeu, avui aporto una secció nova que es diu No suporto què? És a dir, és una secció... Hòstia, és maco, això. Parlem de les coses que jo, almenys, no suporto. No suporto que... 3 punts suspensius. És a dir, això forma part d'un
futur espectacle de comèdia que farem amb el meu company Pables, que es diu Hosti, No Suporto. Genial. I anem aquí a parlar dels No Suporto. El primer, jo cada dia vaig a esmorzar a una granja de barco i santeria, a Llagabà, sí. I cada dia, a les 8:33, arriba un home a la porta, és aquestes portes que s'obren automàticament, es posa davant de la porta, no entra dintre a demanar, es queda fora, s'obre la porta i fa això. A veure. Jamón! I se'n va a la terrassa. És a dir, ni bon dia, ni res. És, el bon dia seu és... I si un dia vol xuris, diu xuris. Això... És a dir, com si fos un escenari, s'obre el taló. Sí, s'obre el taló. Sí. Chorizo. Si aquell dia vol chorizo, doncs diu chorizo. Si aquell dia vol pernil, diu jamón. I s'entén que se'n va a la terrassa, sí, sí. I el cambrer ja sap que és una entrapada del que sigui. Sí, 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 sí. Aquesta és la... Mira, això és estalviar. Estalviar paraules, estalviar temps. Això és estalviar. És estalviar, però com a mínim podia dir bon dia, no fer... Ja. Vale. Però potser no se l'entén i el que està fent és... Ei! Mira, dilluns que ve ho gravaré perquè sí, ho veiem. I si escau, fes-li una micro entrevista. No m'atreveixo, Amadeu, perquè aquest senyor, com m'apropia, diria, té pinta de que em crasca una cleca. I cada dia canvia de, diguéssim, d'entrepà? He vist que m'he fixat, ara que m'estic fixant més, ha demanat pernil i chorizo. D'una cosa a l'altra. Mira, vaig a fer un Excel... A partir d'ara, a veure quin és l'entrepà que demana més. Val, I després no sé què farem això, però bueno, ja... Un estudi antropològic de les terrasses d'aquest home. Molt bé. Passo al següent No Suporto. Vinga. Els comerç... És que ara estem buscant un cotxe, per comprar un cotxe, sí. I no suporto els comercials que et diuen aquest preu solament és per avui, perquè demà ja canvia l'oferta. Sí. I truques al parell o tres de dies... I el preu és el mateix. I el preu no baixa, tampoc. No baixa. No és allò que dius, va baixant. Es queda igual. Això no se suporta, tampoc. Jo no suporto, no. Això. I allò que diuen... Black Friday. Vinga. I dius, cada dia? Black Friday. Cada dia? I veus el preu del Black Friday. No. I quan hi passa el Black Friday, doncs el preu està igual. Sí. Aquestes coses empipen. Així que empipen. Molt bé. Mira, ara anem a rebaixar una mica ja el to, i ara anem a la teva secció preferida. Anem al moment... Mirinda. Ah, carai, el moment Mirinda. Jo no, la Pilar, jo no sé si se'n recorda de la Mirinda, no? De hecho, cuando viajas por ahí a la India y sitios así, Argentina. Solamente Argentina, hay Mirinda en el minibar. Sí, sí, és veritat. És que aquí s'ha perdut. Sí, és que ja està bé. És que això s'ha de recuperar. Sí. Doncs ell fa un microespai que es diu el moment Mirinda, que és com mirar pel retrovisor. Pues és que, antaño. Solamente está en los países del tercer mundo. No entiendo. Nosaltres, en la época de Franco, estábamos en el tercer mundo. O sea que... Ahora si todo era culpa de Mirinda. Que también teníamos el momento TAP. Y la Pepsi-Cola, que tampoco ahora se da la hombre, Pepsi... No, teníamos... La Mirinda y la Pepsi tenemos... solamente y el están TAP, en la India. Y el TAP. Refresco sin azúcar... Sí. Sí. Que ayuda a mejorar tu vida. Era un sobre. No, això és el Tang. Jo et parlo de la Coca-Cola TAP. Moment Mirinda. Avui, Amadeu, avui estem 10 de, és 10 de novembre, no? Sí, senyor. Et dono 3 moments Mirinda i tu has de dir quin és el fals. Quin és el fals? Hi ha un que és fals. Llença'l. El primer, 1999... Sí. No, 1991. 91. Un 10 de novembre, Michael Jackson publica el single Black or White. Veritat. Molt bé, veritat. Ah. 2006. Sí, 2006. Surt a la venda la PlayStation 4 de Sony. No ho sé, digue'm l'altre. Vale, la deixem en dubte. Triaré. 2020, 10 de novembre... El 10 de novembre es confirma el primer cas de Covid-19 a Vanuatu. No sé, deu ser Xina, suposo. És cert, aquest? Aquest és cert. Per tant, el fals és... El PlayStation. Correcte! Gràcies! Bravo! Bravo! Yeah! Bravo!
Hosti, ei, escolta'm. No pares cada setmana amb certes, eh? Suposo que estàs flipant perquè però, portem tres concursos, tres de tres, no? Jo sempre, tres de tres, jo t'intento enganxar, no hi ha manera, eh? Va, va, va. No hi ha manera. Ah, vinga, tenim temps, hosti, Amadeu. M'estic viciant. Doncs pues, aprovi més. Hòstia, no. Sí? A veure si fas una aplicació que no, eh? Un joc d'una aplicació. Bueno, hosta, demanes molt, eh? No. Bueno, va, tira. Sí. Vale, Amadeu, avui porto una notícia. Porto cinc comportaments incorrectes amb el mòbil. És a dir, coses que no hauríem de fer amb el mòbil. No s'hauria de fer mai a la vida. La primera, tenir el mòbil i parlar en públic. A veure, no cal presumir en públic que tens l'última versió de l'iPhone, eh? No cal. Ningú s'ha d'assabentar que els teus crits, que tens cita amb el dentista. No és necessari. No és necessari. Que estàs en públic i necessites comunicar-te, doncs envies un missatge. No cal que... Estàs allà amb un raconet o el que sigui... Si estàs al vagó del silenci, doncs un WhatsApp. Home, clar. Que hi ha molt de soroll, doncs envia un WhatsApp perquè no sentiràs a ningú. És veritat. Ja està. Segona cosa. Va. No s'ha d'utilitzar el mòbil... Aquesta és molt complicada d'aconseguir, eh? No s'ha d'utilitzar el mòbil al bany. Al bany, no? Al bany, no. No, perquè... és a dir... Tots els banys, per molt nets que estiguin, que tu dius, aquí podia menjar-me un ou fregit fet al terra... Sí, no, és una frase feta. Tots els banys tenen bactèries que al final on acaben? A la pantalla del mòbil, a l'altaveu, al micròfon... Després, ara t'entenc, ara t'entenc. Home, doncs, escolta, jo crec que la meitat d'aquest país el mòbil al lavabo és un estri més, avui en dia. Clar, però quan, és veritat, però espera, que una cosa aquesta, però l'altra està quan arriben els plors, per què? Ai, que se m'ha caigut el mòbil al lavabo! Això ha passat. Aquí sí que venen els plors. Que penses, perquè se't caia el mòbil al lavabo, què estaves fent i com? Jo no vull ser... No vull donar gaires detalls, però ho entenc perfectament. Sí? No puc entrar en detalls perquè estem en hora... No sé si és hora... Que no, ara no és hora de parlar d'això. Però que la gent s'imagini. T'estic llegint la ment. Clar. I després, què passa? Els bols plens d'arròs per fotre dintre el mòbil... Sí. Allò no serveix per res. No serveix per res. Simplement serveix per tirar l'arròs. Res. Hòstia, fora. Hòstia, ara t'entenc. Una altra cosa que no s'ha de fer mai. A veure, mai a la vida. Deixar el mòbil a un nen petit. Deixar el mòbil a un nen petit és com donar-li una metralladora a un mico. Un mico begut, que diuen. Fins i tot. Per què? Perquè el nano veu ja colors, allà comença a tocar, i a veure si es truca el teu jefe, qualsevol cosa... Sí, o troba alguna cosa que no hauria de trobar, i ja la tenim liada. O està menjant... Mira, anem a donar-li el mòbil al nano, que està dinant amb la papilla perquè no molesti, eh? Molt típic. I on acaba el mòbil? A dintre la papilla. Clar. No s'ha de deixar el mòbil... Compte amb això. Sí. Una altra cosa important, també... La papilla dels nens, a més amb els mòbils, corrosiva, eh? Home, per supost, tu fiques el mòbil. S'ho menja tot, eh? S'ho menja tot. El mòbil dintre i el mòbil desapareix. Desapareix completament. Totalment, com si fos Coca-Cola. Un altre punt. Foli. Important. Això... Anem a tractar-ho amb... A veure. L'amic... Compte'm això. L'amic que cada matí... El grup de WhatsApp... t'envia una imatge o un vídeo amb molts estalets i moltes musiquetes de bon dia. Sí, o una frase motivacional. Vale, segur que tots, Amadeu, tu també, tenim alguns amics o coneguts que són els primers a donar el bon dia amb això, no? Bueno. Sí, és veritat. Això hi ha un moment que s'ha d'evitar, s'ha de posar preu, perquè si no això... Va més. Va més. I què recomano jo en aquests casos? La veritat per davant. Li hem de dir, escolta, prou, jo t'estimo molt, ets el meu amic de tota la vida... Però deixo estar, que ens hi farem mal. Sisplau, sí, perquè tu imagina't que un dia tens un dia molt dolent. Sí, i apareix aquella... I a les 7:53 del matí t'arriba la imatge d'un... Sí, és igual. D'un sol sortint per la muntanya. Un prat verd, com si fossin els aquells que s'abraçaven tant. Saps què vull dir? Sí, home, aquells ninos que s'abraçaven tant... Els teletubbies amb un plat bret i tots anirem caminant sota un cel ben blau. Tu tens el dia fatal i sobre, a la foto posa... Sí. Si deseas algo con todas tus fuerzas, el universo conspirará para que lo consigas. Pues evites... Un clàssic. Evites
evites enviar aquell amic teu a la merda. Clar, clar. Dient-li, no m'enviïs més coses, que avui tinc mal dia. No. I ja està. Mira, i ja... Ho dic seriosament. Sí, clar. Tens tota la raó. Clar, no m'enviïs això. I ja l'última cosa dels mòbils amb Adeu és, sisplau, no instal·leu, no ompliu el mòbil d'aplicacions. Sí. Això, és a dir, no podràs viure... O sigui, per utilitzar totes les aplicacions necessitaries viure 10 vides. És veritat. És impossible. És veritat. I no faràs més que sobrecarregar el mòbil. Sí. Què provoca? Que t'emprenyis. Per què? Perquè veus que el mòbil no funciona, que va valent, i no és perquè vagi... És per culpa teva, és per descarregar-lo. Clar, és que el bitxo ja no pot més. A més, compte que això provoca també escalfament a la Terra. Clar. A la Terra? No. Clar, perquè es calenta el mòbil, et calentes tu i es calenta la Terra perquè tu de peus amb els peus toques la Terra. Aquí volia anar a parar. Clar, clar. Aquí volia anar a parar. I què passa de nou? Que no estiguis, es podria fer un ofregit allà a la Terra. Podríem tindre una aplicació, només una, que fos totes. I dius, potser t'ha d'estalviar. Això seria igual que l'Esperanto, no? Una enquesta per tothom. Sí. Seria un món ideal, clar, no? Sí. Seria el telèfon dels Teletubbies. El telèfon dels Teletubbies. Tot ple d'arcoiris, de Sant Martí i tot això. No sé si tenien telèfon els Teletubbies. Jo crec que com tenien antenes, comunicaven per les antenes i no els hi calien bé. Tenien bo de fons. Un dia això ho hem d'esperir. Molt bé, Amadeu. Sí, senyor. Ahir porto per acabar l'horòscop de l'amor d'adolescents.cat. Ah, tens l'horòscop avui? Sí. Em pots deixar anar un parell? Un parell, vinga, a veure. La Pilar. Què ets tu? La Pilar. La balança de la justícia. Balança. Sí. Pilar, és l'horòscop, però no normal. És l'horòscop de l'amor, Y luego también quiero que me repitan lo del universo, te va a ayudar a conseguirlo, vale, porque yo sí que creo en eso. Pues yo no. Yo te lo repito, pero bueno. Es mentira, pero bueno. Pero entonces el horóscopo es también lo mismo. Pero el horóscopo, tiene literatura. Sí. Y lo del universo tiene mucha literatura. También es poesía. Pues mira, balança, Pilar. Lluita pel que sents i per estar amb la persona que estimes. Les coses que valen la pena no són fàcils. I ho saps, sí. Ho saps millor que ningú, sembla que et conegui. Ho saps, si no em coneixes, ho saps millor que ningú. Sí, és veritat. No deixis que la por t'aturi. No deixes que... Que la por, que el miedo. Te detenga. Ah... ¿Y cómo era al principio, que no me he enterado bien? Hombre, que luches por aquel que quieres. Lucha por lo que sientes. Aquella que quieres. Y por estar con la persona quieres. Ah, es que fíjate qué casualidad que esta tarde tengo una cita. Hay un tema. Hay un tema. Pues mira. Pues no lo dejes. ¿Sumado a lo del universo? ¿Cómo era lo del universo? Lo del universo es que si deseas algo muy fuerte, el universo conspirará para que lo consigas. Mira, todo tiene que ver. Pero tienes que ser muy persistente. Y comprar los libros de Paulo Coelho, que es quien se lo inventó eso, por supuesto. Bueno, también está bien. Sí, también me interesa. Bueno, escolteu-me, aquí ho hem de deixar, estimats. Tiene literatura también, sí, el universo. Sí, poesia, té poesia. Bé, escolta'm, Pilar, moltes gràcies, com sempre. Suposo que t'ha provat conèixer amb el senyor Reventós. Sí, clar que sí. Encantada de la vida. Un amor. El senyor Reventós també encantat d'haver coincidit i coincidireu més vegades. Molt bé, perfecte.